Has venido a la orilla, no has buscado ni a sabios ni a ricos, tan solo quieres que yo te siga. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. Sabes bien lo que tengo en mi barca, no hay oro ni plata, tan solo redes y mi trabajo. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. En la arena he dejado mi barca, junto a ti buscaré otro mar. Tú necesitas mis manos, mi cansancio, que a otros descanse, amor que quiera seguir amando. Tú, pescador de otros mares, ansia eterna de almas que esperan, amigo bueno, y así me llama. Señor, me has mirado a los ojos, sonriendo, has dicho mi nombre. La arena. La Pobla del Duc celebra la festa del seu patró, Sant Blai, i en uns moments serà la cremada de la foguera. Ens acompanya l'alcalde de la població, Vicent Gomar. Hola, bona nit. Bona nit, què tal? La festa de Sant Blai, avui la Candelària, Sant Blai, la festa gran així en la Pobla. Sí, la veritat és que avui comencem els actes de la festivitat de Sant Blai, el nostre patró. Durant este fin de setmana han tingut activitats, la cofradia del Sant Blai ha fet activitats per tal de commemorar aquesta fetge tan important pel nostre poble, i la veritat és que estic molt contents perquè és un dia de festa més. Demà farem la missa i la processó, i este dia és un dia molt senyalat per tots els poblats perquè celebrem el nostre patró, Sant Blai, màrtir i bisbe, no? Tota la gent sap la seva història, que en el seu dia va fer el milagre de la gola, no? Tota la gent es patró del tema de la gola, i en el temps que fa, la veritat és que fa falta que ens ajudi un poquet per tal que tots estiguem un poquet més sants. No? Molt bé. La veritat és que molta gent està participant, com vegeu, i és una festa molt important pel nostre poble. Sí. Com col·labora l'Ajuntament? L'Ajuntament el que fa és apoyar tots els actes que fan, per exemple la foguera, apoyar-la també a la cofradia, estar en tots els actes, supervisar tota
tota l'organització, la logística, i demà és el dia gran, demà sí que és nosaltres fem càrrec de tots els gastos que suposa el tema de la missa, l'església, professor, etc. I la veritat és que la missió de l'Ajuntament és promocionar aquesta festa i que la gent pugui participar en tranquil·litat i disfrutar de la festa de Sant Blai i recomemorar el nostre patró. Molt bé, doncs moltes gràcies. A vosaltres. I found God on the corner of First and Amistad, where the West was all but one, all alone, smoking his last cigarette. Maria Àngels Moscardó és la presidenta de la cofradia de Sant Blai. Maria Àngels, que m'agradaria que m'explicares quin és el treball de la cofradia. Pues la cofradia és cada any anem fent coses per la festivitat de Sant Blai. Enguany mateix el dissabte vam fer una ruta literària per tot el poble, en els escriptors de la Pobla, i el dissabte ahir vam anar a Quatretonda, una ruta de la Pobla a Quatretonda i tornar a la Pobla. De vespre vam cantar els gojos, acompanyat del grup de danses Esparibeta i de la música jove de la Pobla. Avui la Candelària, que hem celebrat ara la Candelària, votarem la foguera i demà a les 12 serà la missa i per vesprar a les 5:30 la professó. I en acabar farem una xocolatada per a tot el poble. Quanta gent perteneix a la cofradia? Sobre 400 persones. I per a ser, què fa falta? Ser devoto, m'imagino, no? No, aunque no siguis molt devoto, és pagar 3 euros a l'any i apuntar-te. Molt bé, vinga, doncs moltes gràcies. De res. Where were you when everything was falling apart? All my days were spent by telephone. Never rain. All I needed was a call that never came. To the corner of First and down the start, lost and insecure. You found me lying on the floor, surrounded. Why'd you have to wait? Where were you? Just a little late. You found me. But in the end, everyone ends up alone, losing her, the only one who's ever known who I am, who I'm not, who I won't be. No way to know how long she will be next to me. Lost and insecure. You found me lying on the floor, surrounded. Why'd you have to wait? Where were you? Just a little late. You found me. Early morning, the city breaks. I've been calling. Cristóbal Castells és el retorn d'ací de la Pobla. Bona nit. Bona nit. A veure, què destaquem de la figura religiosa de Sant Blai? Que curava el mal de gola, el bisbe que curava el mal de la gola. I així en el poble té molta tradició. Molt bé. N'hi ha una cofradia, m'imagino que vostès reuneixen ells, no? Sí, si anem reunint, ells se reuneixen per programar la festa. Durant el curs no fan més activitats. Fan alguna excursió i fan algun berenar. L'altre dia vam pegar una volta per el poble històrica en els literatos més importants del poble i alguna activitat més fan, sí. Molt bé, a beneït la foguera, Després de la missa, la foguera. Molt bé, tot és la festa. Primer la Candelària i després la foguera. I ara van a repartir roses i mistela. Molt bé, vinga, doncs moltes gràcies. Vale, molt bé, bona nit. Never came to the corner
floor. Where were you? Where were you? Lost and insecure. You found me lying on the floor. Surrounded, why'd you have to wait? Where were you? Just a little late. You found me. Why'd you have to wait to find me?
Bueno, ara mateix acaba la festa del nostre patró Sant Blai. Ha sigut uns dies intensos, tota la gent del poble ha col·laborat en aquesta festa del nostre patró. I de veritat que ha sigut uns dies que, davant del fred, tota la gent ha participat, agrair a la cofradia la seva implicació, a tota la gent que ha participat i, per supost, a tots els membres de l'Ajuntament que han treballat perquè aquesta festa siga cada any més important pel nostre poble. No, simplement que l'any que ve tota la gent que vulgui disfrutar del nostre patró està d'invitar a vindre a Moremós al nostre poble i disfrutar de la nostra companyia.